Vam parlar amb jo de la Fundació Marillas i després l'Eva per Aniol Esteban, director de la Fundació Marillas, una entitat privada sense ànim de lucre que treballa per transformar les Illes Balears en un referent mundial de conservació marina, i Eva Marcinyac, tècnica de l'OPSAM, han presentat el projecte de recopilació de la cartografia existent dels hàbits marins i costaners de les Illes Balears. La Fundació Marillas ha finançat íntegrament el projecte en 30.000 euros, l'Institut Menorquí d'Estudis a través de l'OPSAM i la Societat Històrica Natural de les Balears seran les entitats encarregades de desenvolupar-ho. Són quatre els objectius principals. En primer lloc, recuperar la cartografia d'hàbitats existents i posar-la en un mateix sistema de classificació. En segon lloc, detectar buits d'informació de cara a la generació futura d'aquesta. A continuació, calcular les superfícies dels diferents hàbitats per cada illa i, finalment, avaluar l'estat de conservació dels hàbitats cartografiats. Eva Marcinyac ha comentat en la seva intervenció que Menorca té alguns indrets del fons marí que mantenen un estat de conservació de llibre. Per la seva banda, Aniol Esteban ha manifestat que estan molt satisfets amb els resultats de 2018 i en l'acollida de Marillas per part de les organitzacions que treballen en la conservació del medi marí. Marillas duplicarà el finançament dedicat a projectes per a la millora del mar en 2019, 250.000 euros a la millora de les àrees marines protegides, 100.000 euros en l'educació ambiental marina, 100.000 euros per l'informe de l'estat del mar, 100.000 euros pel programa d'ajudes a organitzacions, 50.000 euros per la creació d'un fons d'emergències i 50.000 euros per economia blava i sistema de compatibilitat natural. Colchones y sofás Neymar, descanso de calidad.